Benvinguts al Postcat. Quina educació volem? Doncs a mi personalment els projectes sempre m'han agradat molt des que els fem des de P3 i sobretot la Fira Magnet és una cosa que sempre m'ha encantat molt fer perquè podem exposar davant de les famílies coses que hem après i em sembla molt important. Ens pots explicar una mica més com i sobre què anaven els projectes de la Fira Magnet? Anàvem de moltes coses, però sempre anaven sobre salut perquè fèiem com una col·laboració amb l'Hospital Taulí i venien experts de l'Hospital Taulí a explicar-nos i això. Consideres que s'aprèn molt fent aquests projectes? Jo considero que sí, aprenem moltes coses i aprenem moltes coses que d'una altra manera no serien possibles que aprenguéssim. Creus que hi ha gent que aprèn millor així que de la manera que ensenyarien antigament? Jo penso que sí, perquè jo personalment he après moltíssimes coses dels projectes Magnet. Com és que no s'aprofita la davallada de natalitat per millorar l'atenció a l'alumnat? Hola, com estàs? A mi em costa entendre això de la supressió de places públiques a infantil 3 i a primer d'ESO. No sé si tu pots entendre o si ja forma part d'allò que acaba sent considerat que no s'hi pot fer res més. Esclar, en aquest país tenim una xarxa pública que acull l'escola concertada, finançada en bona part amb diners públics, i l'escola pública, pròpiament dita. També sé que hi ha la normativa dels concerts i que una part de la societat considera que prefereix pagar per anar a la concertada amb arguments poc realistes, tot sigui dit, del tipus de que s'hi aprèn més. Ara bé, tot i sabent això, creus que és suficient perquè el titular de l'escola pública, és a dir, la Conselleria d'Educació, es tiri pedres sobre la seva teulada? De veritat, no s'entén. Les dades diuen que una majoria de la població escull l'escola pública. Però la consellera argumenta que degut a la baixa de la natalitat, les places que es disminueixen són les públiques, mentre que les places concertades augmenten. És aquest un tracte equitatiu? Com és que es reprenen els privilegis a la concertada? Què fa que la consellera no lluiti perquè la baixada de la natalitat afecti, com a mínim, per un igual a les dues vessants de la xarxa pública? I que no m'expliquin problemes geogràfics, perquè estic convençut que hi ha solucions millors. Tot i reconèixer el rol important que van jugar les escoles concertades quan l'administració pública no podia assumir tota la demanda educativa, també cal observar que una bona part d'aquestes escoles ho van fer, i encara continuen, com una forma de negoci o com una forma de transmissió d'ideologia i pràctiques cristianes. Repassant la història dels concerts, segurament advertiríem que aquelles escoles concertades que respectaven la laïcitat o ho feien en barris pobres, la majoria han desaparegut. Tot i que, des del meu punt de vista, un govern que es considera de centre-esquerra hauria de prendre mesures perquè a mitjà termini l'escola pública fos només l'escola de la seva titularitat, oferint un camí atractiu i rigorós perquè els centres concertats passin a ser públics. Fa pocs dies, les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya han constituït la plataforma La Pública, l'Escola de Tothom, una campanya en defensa de l'escola pública davant el que consideren una agressió. Senyora consellera, si considera que l'escola pública és la millor estratègia per assegurar la igualtat d'oportunitats per a tothom, com és que no aprofita l'ocasió per anul·lar alguns concerts? Bé, si hi ha algun problema administratiu, és possible
que a la lletra petita hi hagi allò de les forces majors i una davallada de natalitat, segurament que es pot considerar una força major. O, contràriament, considera normal l'existència d'escoles semiprivades sustentades amb fons públics, sabent que aquestes sempre troben camins per esquivar acords i normatives sobre segregació escolar o sobre escola inclusiva, per posar algun exemple. Tot i així, si defensar les places públiques és una condició necessària, caldrà assumir que la condició suficient per oferir aquesta igualtat d'oportunitats serà que també s'assumeixi una formació del professorat que l'acosti al saber ensenyar educant, en el sentit que la forma en com s'ensenya sigui un model de valors i comportaments humanistes. I d'aquesta manera, desterrant de les aules aquelles formes d'ensenyar basades en l'individualisme, en l'autoritarisme, que tampoc convé al nostre jovent. Des de quina educació volem, però seguim donant visibilitat als professionals que dia a dia, des de gairebé l'anonimat, fan que l'escola pública sigui de qualitat. Per això avui conversem amb la Marta Boix Fons, mestra de primària de l'Escola Miralletes de Barcelona. Tot i la seva joventut, la Marta fa que els seus alumnes aprenguin de valent i vulguin allò que fan. Després escoltareu extractes d'una conversa que vaig tenir amb la Lua i el Jan, alumnes que van estudiar en projectes a l'Escola Samuntada i que ara, amb 13 anyets, fan segon d'ESO. Per acabar, en Xavi ens aportarà la seva mirada LGTBI+. Sabeu que acaba de sortir Mirada Estràbica? És un conte que ha il·lustrat la Mariona Tolosa a partir d'aquesta cançó tan inclusiva del grup Xiula. Jo ja l'he encarregat i espero amb neguit que m'avisin des de la llibreria. Som-hi, doncs! Hola, Marta. Com és que treballes per projectes quan es pot treballar de moltes altres maneres a l'aula amb els teus alumnes? Vale. A veure, és una pregunta que d'entrada sembla fàcil, però potser no ho és tant, intentaré respondre-la. Mira, fa forces anys que les escoles on vaig, per sort, tenen aquesta mirada i aquesta manera de fer que dona peu a treballar per projectes, però d'entrada podria dir que m'he trobat que és una manera que els alumnes, quan els tens davant, de forma natural els hi surt fer preguntes. I per tant, que la tasca com a docents, si escoltem amb atenció aquestes preguntes i els hi deixem el temps i estirem el fil, és la manera que a mi em surt natural d'aprendre a l'aula i d'acompanyar-los en aquest aprenentatge. És a dir, per exemple, l'altre dia, jo estic a primer, van entrar que havien rebut unes cartes, no?, que l'Ajuntament de Barcelona els hi donava un llibre si anaven a una llibreria per poder començar a llegir, no? I a partir d'aquesta carta, de seguida una nena va dir jo no l'he rebut i tu sí, i de seguida es va crear una primera hipòtesi que era és que clar, jo visc més a prop de l'escola, no? Bueno, vam haver de llegir qui enviava aquestes cartes, no? Vaig escoltar que aquesta pregunta els neguitejava molt, no? Qui enviava aquestes cartes, per què s'enviaven, i a partir d'aquí vam començar a veure si podia ser possible que ho rebessin abans els que vivien més a prop de l'escola. Això ens va portar directament a sortir de l'escola, a conèixer l'entorn i, per tant, mesurar qui vivia més a prop de l'escola. Vam sortir tota la classe i vam anar a veure quan tardàvem a anar a una casa, quan tardàvem a anar a l'altra, vam mesurar els metres amb el mesurador aquest que corre pel carrer. I d'aquesta manera es van teixint, no?, un aprenentatge que amb la mirada de l'adult que sap on vol arribar i sap què vol que aprenguin, evidentment, els veus que després recorden allò que estan vivint perquè ho fan, ho viuen, i aconseguim tenir una resposta d'allò que ens acabem de preguntar. I per mi això és una forma que em surt de naturalesa, però a més crec que és la forma que funciona, no? Interessant, no? Perquè veig que van haver de llegir i utilitzar conceptes matemàtics, però ara últimament es critica molt els projectes perquè diuen que els nens no acaben
condensant, no? O concretant aprenentatges, no? Llavors, tu creus que fent projectes els teus alumnes comprenen millor quan llegeixen, utilitzen procediments i conceptes matemàtics o són conscients d'altres àrees del coneixement quan ho treballen? Clar, si posem l'exemple de la lectura, per exemple, no? Jo vaig a llegir un text, però estic buscant una cosa en aquest text perquè, a més, m'interessa com a grup descobrir si és aquesta la hipòtesi que havíem fet. Hi ha una intenció, hi ha un interès en buscar informació en aquest text. O sigui, per tant, hi ha tots els elements que ajuden a que millori aquesta comprensió lectora i la puguem acompanyar. Tot i així, sí que s'ha de dir que la feina del docent, jo crec que hi ha de ser, i la mirada, el docent ha de saber què està fent, per què ho vol fer i quins objectius té abans de fer això. O sigui, un projecte, és cert que per treballar per projectes no s'aprèn per... Mira, treballem per projectes, tot anirà bé, hi ha d'haver-hi una mirada i uns objectius clars de què vols fer en cada moment, això segur. Això segur, no? Sí. O sigui, quan tu deies fa una estona, no?, que trèieu la màquina aquesta per mesurar les distàncies que hi ha d'una casa a l'altra, vol dir que allà estàveu comprenent d'una banda com s'utilitza l'instrument i de l'altra numeració i comprensió del que és la distància o la mesura. Clar, aquí va haver-hi un stop, què necessitem, com funciona, què és el metre, i amb uns nens de primer estàvem treballant el metre, la distància, la velocitat, perquè us va sortir, però si anem més de pressa seran menys metres, i llavors ens va sortir aquí, home, els metres, encara que anem més de pressa, són els mateixos, no? Bueno, ens van sortir moltes preguntes que, evidentment, tu com a mestre també t'has de revisar, no? A parar a meitat del projecte i dir, un moment, estem anant pel camí que jo tenia, ara que ens hem desviat, retornem al punt d'inici, els objectius que jo tenia estan funcionant, no? Escoltar-los molt, jo crec que això és important, però no escoltar-los per saber si s'ho estan passant bé, que també això és primordial, no? Però escoltar-los per saber si allò que tu tenies previst ho estan aprenent realment, està arribant allò. Bueno, i escoltar-los també perquè és important fer-los devolucions, no? No quedar-te només amb el que diuen els alumnes, sinó dir, bueno, i això no t'he acabat d'entendre, ho podríem fer d'una altra manera, no? Això ho fas? Sí, i crec que és una cosa que també al llarg del temps m'agrada veure que també es van acostumant d'aquesta manera de treballar, no? I quan tu els hi preguntes, i em podries explicar això que acaba de passar d'una manera que tu creguis que t'és fàcil, no? Sobretot a primer, que l'aprenentatge de la lectura i l'escriptura és molt inicial, a través de dibuixos, a través d'esquemes, a través de l'oralitat, no? Surten i expliquen als companys què han vist quan hem sortit al carrer, per què, argumenten, contraargumenten, no? Que jo crec que, bueno, que es pot estirar molt de la situació. Que xulo, no? Perquè, fixa't, l'altre dia parlàvem amb el Juan Sánchez Enciso sobre la conversa exploratòria i em fas pensar que vosaltres ja a primer de primària ja l'esteu utilitzant i ell l'utilitzava a l'ESO i el batxillerat, no? Clar que, sí. Bueno, i una altra, escolta, llavors, ja que et veig tan apassionada... Bueno, a mi m'agrada, sí. Sí, no? Se't veu. Llàstima que els que ens escoltin no et puguin veure la cara. Millor. Escolta, què li diries a una companya que pensi, mira, això dels projectes és una ximpleria? Una ximpleria, em sembla que els nens no aprenen, no? És com si fessin macramé, per d'una forma. Bé, primer de tot, jo diria que ho provi, o que vagi amb alguna companya que sí que li agradi fer-ho i que es faci conjuntament, que això és una altra cosa molt positiva, no? Quan comparteixes amb un altre mestre allò que està passant a l'aula, te n'adones de més coses, t'encomanes de maneres de fer de l'altre, que això a mi m'agrada molt, i a més, crec que al provar-ho, jo crec que també pot veure com funciona, què li retornen als alumnes i ella com els pot acompanyar, no? Jo crec que, provar-ho. Li recomanaria sobretot provar-ho. Una cosa que has dit i que jo la trobo molt interessant és que tu, davant d'un projecte o davant de les preguntes dels alumnes, et planteges objectius, no? Això vol dir que no ets una mestra que reaccioni directament al que passa a l'aula, sinó que deus de portar-te això cap a algun lloc, reflexionar-ho i plantejar-te quins filons d'aprenentatge hi ha allà. Clar, és a dir, els projectes, com jo els entenc i com aquí a l'escola els entenem, a vegades sí que sorgeix d'una cosa d'aula, a vegades sorgeix de que el mestre porta una cosa, ha vist una notícia, té una pregunta i que vol provocar uns sabers, vol provocar unes preguntes allà, que passin coses i ho porta ell, i a vegades sorgeix espontàniament. Encara que sorgeixi amb qualsevol de les 3 o 4 maneres que pugui haver-hi, clar, hi ha un stop com a docent, no? I dius, vale, un moment,
Jo, amb aquesta pregunta, quins objectius que tinc plantejats aquest curs vull que surtin, com vull que surtin, què vull que passi a la meva aula, no? I sí que hi ha moments d'incertesa, no et diré que no, que dius, ui, però en aquests moments és on tu t'atures, jo crec, i tornes a ordenar les teves idees i dius, vale, jo això com ho acompanyo perquè vull que passi això o vull que els ajudi a provocar aquest interès o aquest neguit intern que fa que avanci l'aprenentatge. Molt bé, Marta. Ostres, que interessant aquesta conversa amb tu. La veritat és que em sembla que si a les escoles s'estengués una manera de treballar així, la pública guanyaria molt en qualitat. Gràcies. Moltes gràcies, David, a tu. Ja era magnet l'escola quan vau entrar? No. No. Aviam. Quin any, us en recordeu quin any vau entrar? Quin any vau néixer? El 2011, vam entrar que 2014. Pues sí, era magnet. Era quan començava. Sí. Sí. Vosaltres vau fer coses amb... Us en recordeu? Amb paleontologia? Sí. Que sí? Sí, el primer any. Que anàveu... potser, si estàveu a P3, potser anàveu al Sorral. Aquest va ser P3, que ma mare va venir a fer una mata amb peix d'animals. I el P4 va ser... No, això va ser... no! Això va ser també. P4 no. I ens vam fer Els gats. de gats. Sí, vam ser la classe dels gatets. Dels gatets. El P4 jo crec que ja va ser quan vam El que vam començar. de Sant Martí. No, això va ser Això és P5. que sí. P4 va ser quan vam fer la prehistòria... Sí, que hi ha un vídeo molt divertit. Sí. Vosaltres sortiu al vídeo? Sí. Hola! Doncs ja me'l tornaré a mirar. No, Ja si us trobo. Bueno, jo portava el cabell per aquí. Jo no m'assembla res, jo no m'assembla absolutament res de quan era És que petita. estava intentant recordar les cares i no... El Jan potser sí, perquè era un dels únics professors, amb el cabell rissat, Sí. però jo sí que no m'assemblo a res, perquè és que tenia el cabell rissat. Val. Sí? I ara el tens així estirat? I te l'has planxat tu o és normal? Natural? Natural, me'l vaig tallar curtís, me'l vaig tallar per aquí i ja m'ha tornat a t'ha créixer. tornat a créixer així. Hola! I què el prefereixes així o rinxolat? Vale. I tu el tenies estirat i se t'ha rinxolat? No, jo el tenia rissat per mitja esquena, per dir-ho d'alguna manera, i al tallar-me'l s'ha quedat més ondulat. Vale, quan vulgueu. Això que ens explicaves, no? Que creus que s'aprèn més com tu ho has fet per projectes que com ho feien els teus pares? Jo crec que sí que s'aprèn més com ho fem nosaltres per projectes que no com ho feien els nostres pares, pel simple fet de que ells aprenien de que començàvem fins 8è, és el que nosaltres hem après des de que comencem fins 6è. I el que ells aprenien a Bupicou, que és l'ESO i el batxillerat d'ara, tu el que ells estaven potser aprenent a batxillerat ho estaves aprenent a quart de l'ESO. Sí, a més, acabem amb un nivell de coneixement general molt gran, molt ampli, perquè podem saber coses que d'una altra manera no sabíem en cap cas. Com per exemple allò de les gallines? Sí, jo quan anàvem a P3 o a P4, no me'n recordo molt bé, ens va explicar que les gallines que els dinosaures eren els avantpassats de les gallines. I ara a casa meva sempre fem broma d'això. Lua, tu preferiries aprendre d'una manera diferent com ho has fet amb els projectes aquí a l'escola a Montana? Jo personalment no, perquè a mi m'ha agradat molt aprendre per projectes, perquè trobo que hem après moltes coses, moltes. I no penso que s'aprengui més o menys d'una altra manera. Crec que s'aprèn igual però de manera diferent. I tu, Jan, quina opinió tens? Jo penso que els projectes m'han ajudat molt més que si ho féssim d'una altra manera, perquè hi ha coses que em costa molt entendre, com, per exemple, les mates. Si t'ho expliquen d'una manera més innovadora i més fàcil, per dir-ho d'alguna manera més infantil, i si m'ho expliquen com ho explicarien fa anys a rajatabla de t'has d'aprendre això i punto, i no hi ha més, no ho entendria perquè no li trobaria la lògica i li trobaria inútil. Jan, tu consideres que has anat prou preparat a l'institut? Jo considero que per algunes assignatures hem anat prou preparats, inclús més preparats del que altres companys que tenim actualment anaven,
però en assignatures com anglès o coses d'aquestes anàvem una mica amb un nivell inferior. I tu, Lua? Jo estic bastant d'acord amb el que ha dit el Jan, però el que sí que trobo és que depèn molt de la persona. I sobretot a primer sí que la diferència és més gran amb els que venim del segon i amb els que no, com ha dit el Jan, en anglès o en algunes assignatures, però després de segon jo crec que ja sí que ens equilibrem bastant. Us voldria preguntar, vosaltres llavors què considereu que us han aportat el treball per projectes a la vostra manera de pensar o a la manera d'aprendre? Jo crec que el que ens ha aportat és que tenim una facilitat d'entendre les coses d'una altra manera, no com les entenen els nostres companys. Sí, tenim una mirada més oberta, jo penso. O sigui, ens costa potser menys entendre conceptes que podrien semblar més complicats. Escolta, sí. I a l'institut, les assignatures, les treballeu en projectes o no? A veure, en algunes assignatures sí, en altres no. Per exemple, ara a matemàtiques estem fent un projecte que és de crear un parc d'atraccions amb figures geomètriques i tot. I ara mateix en cap altre ho hem fet, però crec que en algun altre sí que ho farem. El que diu la Lua és veritat, hi ha assignatures com mates que es fan projectes així, altres assignatures com física i química es fan projectes de construcció de coses i coses diferents. I hi ha una setmana o dues abans de Nadal i la setmana abans de Setmana Santa fem un projecte que és el projecte transversal, que els professors escollen un tema i tractem sobre aquell tema. Per exemple, el que vam fer abans de Nadal va ser sobre el soroll, la contaminació acústica i tot això. Treballem durant una setmana el que a batxillerat es diu un treball de recerca i l'últim dia del treball venen els pares, famílies i qui vulgui venir a l'institut i ho exposem. Jo estic molt d'acord amb tot el que ha dit. Sí que és cert que a vegades no pots triar perquè has d'aprendre de tot, però estaria molt bé que ja des de 5è, 6è, primer, segon, tots els cursos a partir de quan ja tens més consciència de què vols ser, què t'agrada i què vols fer amb la teva vida, estaria molt bé que tu poguessis triar què vols aprendre, què creus que et serà útil per tu. Però vosaltres ara ja sabeu què voleu fer en la vostra vida? Sí. Tu sí? Vale. I tu, Lua? Jo, la veritat, tinc bastantes opcions, o me'n vaig cap al cinema o me'n vaig cap a les matemàtiques, però sí que trobo que hauríem de fer optatives per poder escollir més bé què volem fer. Més aviat, no tan tard, perquè nosaltres, per exemple, ho fem fins a tercer, que no tenim de decidir cap a quina branca començar a tirar. Vale. Escolta, digues. Una cosa que em venia al cap també, és una mica diferent a les optatives. Jo em sembla que aquí a l'escola, al Samuntana, moltes vegades apreníeu conversant amb la mestra, conversant amb els companys. Què penseu vosaltres d'això de conversar per aprendre i si a ESO ho practiqueu també? Jo, la veritat, trobo que està molt bé i a mi, per exemple, fer les rotllanes m'encantava. Fer les rotllanes per quan començàvem un projecte o el que fos, la veritat a mi m'agradava molt perquè era una manera d'aprendre entre tots. O sigui, tots anàvem aportant idees diferents i al final acabàvem construint una cosa que no estava tan allunyada de la realitat, quan encara no sabíem res del tema. Però entre tots aconseguíem saber una miqueta com anava. I després, amb la segona pregunta de si a l'ESO ho fèiem, a veure, no molt, però sí que aprenem una mica a conversar, depèn de l'assignatura, però no gaire. Sí que és veritat el que diu la Lua, que quan començaves un projecte, que es feien la rotllana, la conversa al principi, per exemple, hi havia gent que potser no tenia gaire idea, però alguna en sabia molt i ens complementàvem entre companys i llavors acabaves traient la idea principal dels profes que volien fer aquell projecte. I a l'ESO, alguna assignatura com per exemple socials, sí que hem fet així com una conversa, de fer una pluja d'idees i després parlar de les idees que han sortit, però és molt minoritari el que fèiem aquí comparat amb l'ESO que no fem. Oli, bon dia. Aquí està el Xavi de nou. L'escola
hauria de ser un lloc on les persones petites, com dic jo, no només aprenguin continguts, sinó que experimentin el món, el transformin. Però què passa quan el saber es presenta com un bloc tancat? Quan es diu això és així i no es deixa marge per la pregunta, el cos, el joc. L'artivisme ens ensenya que el coneixement no és una cosa fixa, sinó un espai de relació, d'atenció, de creació col·lectiva. Com diu Donna Haraway, necessitem històries per viure i morir bé, en companyia. I a l'escola, això vol dir situar el saber en la vida, en el territori, en la memòria. No podem parlar de l'aigua sense tocar-la, sense escoltar-la, sense pensar qui en té i qui no en té. No podem parlar de la ciutat sense sortir al carrer, sense posar el cos a l'espai públic. Treballar per projectes és obrir la possibilitat que l'aprenentatge es faci des de l'experiència i la connexió amb el que ens envolta. La nostra companya Rosy Braidetti diu que som compostos fets de múltiples connexions. Això ens porta a entendre l'aula com una xarxa viva, no com una suma d'individus separats. Si deixem que les persones petites decideixin què explorar, si reconeixem els seus sabers i les seves inquietuds, estem fent que l'educació sigui realment transformadora. L'art ens ensenya a pensar amb el cos, amb el gest, amb la matèria. L'artivisme ens diu que l'aprenentatge pot ser una forma d'acció de resistència. A l'aula, això vol dir que un projecte pot començar amb un dubte, amb una inquietud, amb una peça de fusta trobada al carrer. Que el procés d'aprendre no ho ha de seguir sempre el mateix camí. Que pot ser una performance, un mapa col·lectiu, un manifest escrit amb un guix a terra. Educar no és ompliments, és entendre relacions, encendre relacions, entendre't a tu mateixa en relació. Fem que l'escola sigui un lloc on l'aprenentatge es mogui, ressoni i transformi. Bé, acabem aquest quart capítol. Esperem que l'hagis trobat interessant. Avui ha estat possible gràcies al Jan Castellanos, la Lua Tello, la Marta Boix, en Jaivi, el grup Xiula i el qui us parla, David Vilalta Murillo. Recorda, fes m'agrada, si és que ha estat del teu agrat, escampa-ho entre els companys i si encara no ho has fet et pots inscriure. Una abraçada i fins a la propera. Gràcies a tots i totes i fins la propera. System 1 loaded.